Bienvenidos una semana más a la entrevista. Nos acompaña en esta ocasión la nueva portavoz y regidora, concejal del Bloc Compromís en el Ayuntamiento de Gandía, Lorena Milbaques, a la que damos ja la benvinguda. Lorena, bona vesprada. Bona vesprada, Enrique. Lorena, en primer lloc m'agradaria conèixer, evidentment, després de l'eixida de Josep Miquel Moya com a portaveu, quins són els objectius que s'ha traçat la nova portaveu, la nova líder del Bloc Compromís a l'Ajuntament de Gandia en aquests 3 anys que queden escassos de legislatura? Bé, doncs els compromisos i els objectius jo crec que són un poc seguir en la línia en la qual ja havíem encetat a l'inici de la legislatura. No hi ha molta diferència, el que passa que sí que hi haurà, jo crec, un poc més de diferència en el que serà la contundència i les formes de tractar les qüestions. I dic això perquè, entre altres coses, nosaltres, la gent del Bloc Compromís, jo crec que sempre ens hem caracteritzat per ser persones dialogants, persones consensuants, persones que intenten arribar a acords per tal de millorar la vida dels nostres ciutadans en tots aquells casos que pugui ser possible, i per això dic que en el que serà el contingut possiblement no hi hagi molt de canvi, però sí que hi haurà molt de canvi en la contundència, i dic això perquè crec que el moment polític que estem vivint actualment ho requereix, i el caire que està agafant l'Ajuntament requerirà de major fermesa, major contundència i, diguem-ne, major respecte que haurem de guanyar entre tots, i en això nosaltres anem a intentar fer-ho. Pareix que la vida política s'ha traslladat als tribunals. Se'n refereix, en primer lloc, al cas Innova. Es denunciava la passada setmana aquest tema de presumpta prevaricació o frau de l'anterior etapa del senyor Orengo. Quina és l'opinió del bloc a aquest respecte? A veure, nosaltres en el cas de l'Innova i de les paraules que ha dit el senyor Torró i el govern d'esta ciutat, al qual nosaltres sols hem tingut accés d'eixa denúncia al que ells ens han dit a través dels mitjans de comunicació. No hem vist físicament cap document que ens demostra o que ens diga què és el que realment està denunciant el senyor alcalde. El que passa que nosaltres, ho hem dit moltíssimes vegades, en el cas Innova, delicte, tal com delicte, se'ns ha de demostrar molt bé que hi ha. Nosaltres anem a pressuposar que no hi ha delicte. El que passa que sí que és de veres que potser veus qüestions irregulars, formes irregulars de procediments irregulars, que ho hem denunciat moltíssimes vegades des del Bloc Compromís en l'anterior legislatura i a l'inici d'esta legislatura, quan va eixir el cas de l'Innova, la denúncia del senyor alcalde de que aquests diners havien desaparegut i ara ens els demanaven i no sabien ben bé on estaven. Això ho haurem d'esclarir entre tots, però abans d'anar als jutjats, que ja li ho deia jo l'altre dia també al senyor Torró i els ho comentava als seus regidors, jo crec que abans d'anar als jutjats podríem haver-nos sentat en una junta de portaveus, podríem haver explicat què és el que hi ha i què no és el que hi ha, haver vingut els tècnics, haver-nos demostrat quins són els procediments, i a partir d'ahir, si tots tenim dubtes o tots n'hi ha tal, molt bé, em sembla correcte, anem a buscar qui ens diga si hi ha o no hi ha delicte, però pressuposar perquè sí que hi ha delicte i parlar de delicte quan això afecta a l'Ajuntament de Gandia, vulguen o no vulguen, de cara al ciutadà, moltíssim, i si després va i el jutjat ens diu que no hi ha delicte. I nosaltres hem estat llançant així rumors i hem estat dient coses que no són certes, que hi ha errors o procediments irregulars administratius però no és un delicte com a tal. En quina situació queda l'Ajuntament de Gandia? No sols cara als mitjans d'ací, cara a l'espectre públic de moltíssims altres àmbits. Per tant, jo considero que la judicialització de la política en aquests moments no és bona, no és bona. L'altre costat, evidentment, els socialistes anuncien querelles pel tema de la Citroën i aquest futur retent policial també. Quina és la valoració per part del Bloc Compromís? Doncs pam dalt, pam baix, Enrique, la mateixa. Vull dir, així és, i tu més, estem en una situació en la qual així comencem en què tu eres corrupte, tu més, tu eres no sé què, tu més. I la veritat és que flac favor fa això a la classe política en aquests moments. El cas de la Citroën és pam dalt, pam baix el mateix. Vull dir, processos regulars que nosaltres veiem ara que tenim la documentació, després d'aquesta comissió que es va realitzar el dilluns passat, ara podem observar la documentació i sí que és cert que alguns procediments no els vegem del tot clars i els haurem d'estudiar amb més tranquil·litat, però delicte com a tal, jo què vol que li diga? No ho sé. Haurem de primer analitzar la documentació ben bé i després una altra vegada, si volen, però anar directament, torno a repetir, als jutges a que ens diguen si hi ha o no hi ha delicte, sense haver passat ni tan sols per les mans de gent com nosaltres, del Bloc Compromís, que som oposició, però que també representem a part d'esta ciutadania, no crec que siga el correcte en aquests moments. I més llenya al foc, perquè també per part del govern, per part dels socialistes, l'oposició, comenten que l'empresa encarregada de la neteja viària no està cobrant i també anuncien els socialistes aquesta qüestió. Sí, a veure, nosaltres som conscients, perquè algunes empreses també ens ho han comentat, que el govern d'esta ciutat sembla ser que no està abonant pagaments que ja li corresponen a este govern
govern. El senyor alcalde, el senyor Torró, jo crec que estem acostumats a sentir-lo dir que no anava a pagar res de l'anterior legislatura, que no eren qüestions d'ells, tot i que considere que un alcalde fer aquestes declaracions són un poc arriscades, perquè quan tu et presentes per a ser alcalde d'una ciutat, et presentes per a lo bo i per a lo roïn, et presentes per a gestionar lo teu, però per a gestionar també el que hi ha anteriorment. I per tant, torno a repetir, aquestes declaracions crec que no són les més idònies per a un alcalde, però és que ja no està ocorrent soles això. Està ocorrent que, com tu bé dius, hi ha empreses que d'esta nova legislatura ens informen que no estan cobrant tampoc. Per tant, haurem de preguntar, ens hauran de dir què hi ha i què no hi ha, i a partir d'ahir ja ens posicionarem nosaltres també, perquè una altra de les coses és que preguntarem, però no sabem si ens arribarà la informació. Per tant, haurem de contrarrestar i haurem d'intentar averiguar a veure si això és cert o no és cert, que no ho dubte. Per part del Bloc Compromís s'observa una espècie de cortina de fum per a emmascarar tot el que és l'augment que es debatís precisament avui en el plenari, l'augment dels impostos municipals darrere de tota aquesta cortina de fum que estàvem parlant del tema polític. Sí, exacte. A veure, el Partit Popular ens ha repetit en diferents ocasions i en campanya ho va repetir per activa i per passiva que no anaven a pujar els impostos, que anaven a crear més treball, que no anaven a pujar l'IVA, que no anaven a pujar absolutament res. I això s'està demostrant que és tot el contrari. Com tu bé dius, anem a tindre un plenari en el qual anem a pujar els impostos quantitats desorbitades. Anem a pujar l'impost de vehicles de tracció mecànica un 25%, hem pujat impostos i hem pujat taxes abismalment, anem a pujar una altra vegada l'IBI, un 10% més del que ja havíem pujat en l'anterior legislatura, en l'anterior any, perdó. Vull dir, així el Partit Popular s'ha encarregat de amagar, com tu bé dius, amb aquesta cortina de fum, traent casos, jo crec, per a contrarrestar el tema que ens ocupa, i el tema que ens ocupa és que van a aprovar ells, però nosaltres anem a votar en contra, van a aprovar una pujada d'impostos que mai s'havia conegut a esta ciutat. I en moments tan delicats com estos, on la ciutadania, les butxaques les tenen molt afectades, pujar els impostos d'aquesta manera tan brutal va afectar encara més. De quina manera volen que la ciutadania puga estimular l'economia o es puga estimular l'economia si el que fem és gravar cada dia més les butxaques dels ciutadans? El govern argumenta que precisament és l'Estat el que està imposant aquest augment. Això no és cert. A veure, l'Estat, per exemple, en el cas concret de l'IBI, els va dir que havien de pujar un 10% en la mesura anterior, si recordeu, del president de l'Estat, el senyor Mariano Rajoy, els va dir que havia de pujar un 10% l'IBI, però els aconsellava no pujar per damunt d'eixa pujada que ell feia més encara l'IBI. Això no van a fer-ho. El senyor Torró el que està fent és a eixe 10% que ja va augmentar de l'IBI perquè l'Estat li ho marcava, ara a pujar un 10% més. Està mantenint el 10% que tenia i pujant un 10% més. O sigui, està pujant al final un 20% per damunt. O sigui, que no estan complint en res. O sigui, ells agafen el que volen de les obligacions que els marca l'Estat, però el que no volen no ho escolten. O sigui, quan són qüestions de dinerets en benefici per a ells, no escolten, i quan és al contrari, escolten. Això no es pot fer. Encara falten 3 anys per acabar la legislatura, Lorena, però en els precedents que estem parlant, estarà disposat el Bloc de nou a pactar amb un govern, per a formar un govern progressista amb el PSOE? Nosaltres sempre hem estat a favor de governs progressistes, de governs d'esquerres i governs en esta ciutat que miren pel ciutadà i que miren pel carrer. Parlar a hores d'ara de pactes jo crec que no és el moment. Damunt nosaltres, ja sabeu, som un partit assembleari i aquestes qüestions no les hem debatides en aquests moments. Ara, això sí que vaig a dir-ho contundentment. Nosaltres no estem a favor de les majories absolutes, de ningú, i el que no estem a favor de cap de les maneres és en este govern del Partit Popular que el que està fent és destruir l'estat del benestar que té la nostra ciutat. I si nosaltres podem impedir que aquesta destrucció continue, anem a fer el possible per a impedir-ho. Entenc per les seves paraules que un govern bloc Partit Popular seria impossible. Ho hem dit moltíssimes vegades, estem a anys llum un dels altres i crec que... En altres poblacions de la comarca sí que ha pactat en certs moments el bloc amb el PP. La ideologia compta, però a banda de la ideologia també hi ha formes d'actuar i formes de gestionar les nostres ciutats. Si la ideologia la mantenim per algunes qüestions i després som capaços de dialogar, de consensuar, d'arribar a acords, com per exemple l'última moció que va presentar el Bloc Compromís a l'Ajuntament de Gandia, en la qual demanava més vivenda social, demanava lloguers de vivenda social. La van presentar dintre d'una filosofia progressista, dintre d'una filosofia d'estar al costat del carrer i tal, i el Partit Popular la va recolzar també, tot i que
pot estar a favor d'altres qüestions. Vull dir, si ens podem trobar per a gestionar d'una manera correcta, bé, però és que el Partit Popular ens està demostrant que lluny de a banda de la ideologia també està molt lluny en les formes, en les maneres i en la gestió que té d'esta ciutat del bloc Compromís. Què opinió li mereix la necessitat, segons l'alcalde de Gandia, Arturo Torró, d'elaborar un pla de viabilitat per a poder fer front a aquest deute milionari, ha comentat d'uns 20 milions d'euros anuals que té que fer front l'Ajuntament de Gandia? Què opinió li mereix aquest pla de viabilitat? El pla de viabilitat l'haurien d'haver fet fa moltíssim de temps, quan ell va entrar a l'Ajuntament de Gandia. Nosaltres hem coincidit en l'anterior legislatura en l'oposició, el Partit Popular i nosaltres, i ja érem conscients del problema econòmic que tenia aquest Ajuntament. No sabíem encara la magnitud d'ell, perquè no la podien conèixer, no tenien papers per conèixer res, però érem conscients de que hi havia un forat econòmic a l'Ajuntament de Gandia. Sí, coincidíem en eixa visió quan érem oposició, perquè quan el senyor Torró accedeix com a Partit Popular amb majoria absoluta al govern d'esta ciutat, no s'assenta els primers dies i diu, vale, sentem-nos, parlem entre tots, dialoguem, això és el que hi ha, fem un pla de viabilitat, parlem entre tots. No, ell elabora el seu pla d'ajust, elabora el seu pla de viabilitat, no ens té en compte per a res i elabora uns pressupostos en els quals nosaltres no estem d'acord. I li plantegem esmenes i no és ni tan sols capaç de plantejar que les nostres esmenes puguen tindre alguna cosa bona que dir-li per al seu pressupost. Per tant, que parli ara de plans de viabilitats, clar que fan falta a l'Ajuntament de Gandia plans de viabilitats, però no és plans de viabilitat que ell vulga. Plans de viabilitat consensuats per tots, parlats entre tots, dialogats entre tots i que siguin bons per a la nostra ciutadania. Però en general, el que són les mesures per estalviar que de moment el govern ha posat en marxa li pareixen correctes? En cap cas, en cap cas. A veure, hi ha partides als nostres pressupostos, el senyor Torró està excusant-se en la privatització de serveis, per exemple, dient que això són mesures d'estalvi, està reduint ajudes a subvencions i convenis en les entitats, dient que són mesures d'estalvi, però paral·lelament a això tenim una partida de lliure disposició de l'alcalde per a fer el que vulga, tenim mare magnums, tenim macroconcerts, tenim places de bous mòbils, tenim maceteros voladors que canvien per maceteros que ja existeixen, tenim, bueno, i un seguit de coses que crec que no vaig anomenar perquè és que la gent que ens estiga escoltant va a riure's de la quantitat de coses que hem fet en aquesta ciutat innecessàries. Per tant, plans d'ajustos, mesures d'estalvi correctes per a res. Que hi ha possibilitats de fer mesures d'estalvi que no siguin aquestes i que ens ajuden a reduir el deute de l'Ajuntament, per suposat. Què opinió li mereix que el seu partit estiga a iniciar? De fet, Xeresa va ser el primer ajuntament que va apostar en contra del xec d'ocupació. Què opinió li mereix? Perquè recordem que aquesta mesura per incentivar el que és l'ocupació a Gandia va ser consensuada per tots els partits. Sí, a veure, nosaltres ho hem dit moltíssimes vegades, nosaltres ens deguem a ciutadans de Gandia i ens deguem a ells per a ajudar-los a buscar una feina, donat que les xifres d'atur a la nostra ciutat no paren de pujar. En aquest sentit, nosaltres, quan es va formar la primera permanent del Consell Econòmic i Social en el qual es va aprovar aquesta mesura del xec ocupació, del xec taronja, nosaltres vam manifestar que anàvem a donar-li suport perquè pensàvem que en part podia ajudar, no totalment, perquè s'està demostrant que no totalment, però sí que en part podia ajudar a millorar la situació dels nostres ciutadans. El que també és cert és que en aquesta mateixa reunió nosaltres ja vam avisar que si aquesta mesura de contractació de gent de Gandia no la cenyíem única i exclusivament a empreses de la nostra ciutat, anava a provocar un greuge comparatiu amb la resta de pobles de la comarca. Ja anàvem a tindre conflictes amb altres pobles de la comarca. No sols no van voler acotar-ho a Gandia, sinó que a banda ho van ampliar i ho van fer a nivell de País Valencià. I ahí estan els resultats que estem començant a tindre. Jo entenc que alcaldes d'altres municipis se senten dolguts quan empreses dels seus municipis estan contratant gent que no és dels seus municipis i que tenien gent dels seus municipis. Però també entenc que nosaltres, com a regidors del Bloc Compromís de Gandia que som, torno a repetir, ens deguem a la nostra ciutadania i hem de votar a favor de mesures com aquestes que poden ajudar i molt als gandians. Deixant al marge el tema del xec d'ocupació, com redissenyaria, si el Bloc fora govern, com redissenyaria una política d'ocupació en la nostra ciutat? La política d'ocupació com a tal, jo crec que és cert, i això ho hem dit repetides vegades, que directament crear ocupació un ajuntament, un ens municipal, no es pot, i entre altres coses perquè tots sabem que la vareta màgica no la té. Però sí que és cert que nosaltres som partidaris d'estimular l'economia, i ho hem parlat moltíssimes vegades. La mesura, contratar a una persona per a que treballi 3 mesos, 6 mesos, quan s'acaba aquest període, aquesta persona torna una altra vegada a l'atur. I hi ha moltíssimes empreses que no estan contratant gent tampoc perquè no tenen economia, no hi ha una estimulació de l'economia. L'economia no sols és contratar un treballador, l'economia és moure diners en la ciutat, i moure diners no sols de dintre de la ciutat, sinó de fora. I això el turisme ajuda i molt
en esta ciutat, però no el turisme que estem tenint. Un turisme de festa, cachondeo, borratxera, etc, crec que en poc ens està ajudant a que la gent vinga i estimuli l'economia de la nostra ciutat. La nostra ciutat té sol, té platja, té cultura, té oci, també, per què no? Però totes aquestes coses es poden conjugar i es pot treballar per a que vinga gent a la nostra ciutat i estimule l'economia de la nostra ciutat. I això seria una de les grans mesures i un gran dels reptes que jo crec que ens haurien de marcar com a Ajuntament i entre tots dissenyar per a que això pugui eixir endavant. Com bé sap, les obres, canviant de tema, de l'edifici Simancas estan paralitzades. Per què creu que no es posen en marxa? A veure, hi ha hagut un problema, jo crec, amb l'empresa, que es va quedar l'obra. Això és el coneixement que tinc de situacions econòmiques complicades. Li falten diners, la Generalitat no li ha pagat el que li devia d'haver pagat, l'empresa al final no ha pogut fer front a continuar endavant, les obres s'han hagut de paralitzar per això. Jo l'únic que li demanaria a este govern, sé que han hagut unes converses per ahir en l'Ajuntament amb els veïns de Simancas per continuar dient-los que van a continuar pagant-los el lloguer que els havien promès per a que les persones que van haver de fer-se fora d'aquest edifici puguen tenir una vivenda digna, però jo el que sí que li demanaria a este govern en el cas Simancas jo crec que seria celeritat, rapidesa, entre altres coses, perquè al barri en si jo crec que està perjudicant-li una obra com esta paralitzada i entre altres coses perquè als propietaris de vivendes d'aquest edifici jo crec que d'una vegada per totes se li ha de donar ja una resposta i han de tornar a sa casa i al seu barri. Qüestió de l'hospital, i aquest model sanitari que en principi s'apuntava la passada legislatura com a públic, ja s'apunta com un model mixte. També quina valoració li mereix al bloc i sobretot després d'aquestes últimes declaracions de UGT que no veu clar, dubta de fet que el personal acabi sent personal públic. Jo també ho dubte i ho dubte entre altres coses perquè jo crec que ens estan mentint des de fa moltíssim de temps. Ens han mentit pel tema de l'acabament de les obres i ens estan mentint pel tema de la gestió. Jo recorde una moció en la qual tots els grups a l'Ajuntament de Gandia apostaven per un model sanitari públic, per un hospital públic en la totalitat de la seva gestió. I ara pareix ser que la Generalitat planteja, com tu bé dius, un model mixt i així ningú respon. El senyor alcalde no diu res, el govern del Partit Popular no diu res, quan en aquell moment apostaven per un model públic i ara li plantegen mixt i no diuen res. Ens estan enganyant en plaços, en terminis i ens estan enganyant en la gestió. I com bé diu UGT i jo també crec, i la gent del Bloc Compromís creguem això, acabarem, si més no, conforme està la Generalitat, conforme estan també les arques de la Generalitat, acabarem tenint un model de gestió privada si no ens manegem i li diem a la Generalitat que això no ho anem a permetre. Acabem l'entrevista, però em permetrà, si és possible, fer una pregunta personal? Sí, sense problema. Vostè és mare, és regidora. Com compatibilitza això de ser mare i regidora? Creu que d'alguna manera és un deute pendent que n'hi ha, no sé, en la societat? Sí que és i a nivell personal és un esforç tremend. Jo sé que la gent que ens escolta i que és mare, que té la seva feina i que ha de fer l'impossible per acudir a tots els llocs, m'entén perfectament. Entengueu-me que la nostra feina, la gent no... És una feina que la gent no veu, tampoc, no? Ens diuen, vosaltres feu el que voleu, no esteu on podeu. Jo li puc assegurar que em dediquen cos i ànima i que moltíssims casos de setmana se'n pot veure matís, vesprades, i intento compaginar el millor que puc. I tindre 2 criatures menudes, com tu dius, i dur la casa endavant, doncs és molt complicat. I esta societat, la conciliació de la vida laboral i familiar a hores d'ara no està aconseguida al 100%, i això encara ho agreuja més. Però bé, ja ho vaig dir en la presa de possessió, vaig a fer malabarismes per intentar arribar a tot el que puga i des de luego jo crec que els meus xiquets es mereixen també que sa mare els dedique el temps màxim dintre de les possibilitats, al igual que s'ho mereix els ciutadans d'esta ciutat, i per tant intentaré compaginar-los els dos i intentaré, si el dia en compte de 24 hores per a mi n'ha de tindre 30, veurem d'on les traiem. No tenim temps per a més, Lorena, un plaer, i com sempre benvinguda, estàs a casa i sempre que vulgui podrà tornar. Moltíssimes gràcies a vosaltres, Enrique, i gràcies per donar-me veu en els vostres micros i en els vostres mitjans, perquè això per a nosaltres jo crec que és molt necessari. Els polítics vos necessitem i molt, i vosaltres sempre ens heu demostrat que esteu al nostre costat. Moltes gràcies. I molta sort en l'etapa que ara Moltes gràcies. Amb Lorena Milvaques acabem la entrevista y a ustedes les esperamos la semana que viene una vez más aquí en la entrevista en Telesafor y en Radio Gandia Ser.